El Marc ens farà de moderador de la sessió i el Marcos ens farà la formació. De tal manera que en el xat que teniu podeu anar fent preguntes i quan acabem la primera part el Marc ens farà una mica el seguit de preguntes que a vegades poden ser coincidents i les respondrem aquí durant la sessió perquè crec que si... Tot i que són molts, crec que és rellevant que si són preguntes d'interès general les puguem contestar i puguem tenir el retorn en el mateix moment. A part de que ho penjarem i, per tant, no tingueu, no us preocupeu perquè tot ho tindreu a l'abast, comentar-vos que espero que us sigui útil aquesta formació i que la nostra voluntat des de l'Institut Barcelona Esports és que us arribin uns recursos per tirar endavant durant aquesta temporada que ja és força complicada i que tindrem les dificultats que ja teníem les dificultats del curs anterior i ara li sumem aquestes. Per tant, jo crec que és una bona ajuda i una bona aposta que s'ha fet des de l'Institut el poder dotar uns recursos extraordinaris perquè pugueu les entitats seguir tirant endavant. Penseu que ara aquesta extraordinària l'haureu de presentar fins al dia 16 de novembre i després l'ordinària, com cada any, es farà al gener, aproximadament entre el 7 i el 17. Encara no hem tancat les dates exactes, però no calculeu que a partir de que tornem de Reis ja hi haurà també la subvenció ordinària. Aleshores, sense més, li passo la paraula al Marcos, que és qui us farà la formació, i una part també la farà el Toni Borrueco, que és el tècnic de l'Institut Barcelona Esports, que està portant el seguiment d'aquest servei. D'acord, Marcos, endavant. Gràcies, Mercè. Bona tarda. Se'n sent? Se'n veu? Sí? Perfecte. Sense més preàmbuls, no? Comencem amb la formació que, com deia la Mercè, té la idea de donar-vos instruccions, de donar-vos orientacions per tal de poder fer el procés de sol·licitud d'aquesta subvenció extraordinària de forma correcta. El meu nom és Marcos Reinado, us fem aquesta formació des de l'oficina de l'Esport de Barcelona, de l'Institut Barcelona Esport, vale? I, com deia la Mercè, algunes instruccions abans de començar la formació. Estem moltes persones connectades, són pràcticament 200 persones. El mitjà és nou, ens hem hagut d'adaptar tots a aquest entorn virtual que té les seves limitacions, lògicament, vale? Intentarem doncs, fer-vos arribar el missatge de la millor manera possible. Vale? Per tant, les instruccions serien les següents. Sobretot tothom que tingui el micro apagat, perquè si no, a part d'enterar-nos de converses privades, es destorba moltíssim la locució de la persona que està parlant. Vale? Per tant, si us plau, consulteu, mireu els micros, que els tingueu aturats. La càmera la podeu deixar oberta, la podeu controlar, això com vosaltres preferim. Vale? A la part de dalt superior d'aquest assistent Google Meet, veureu que tenim uns iconos, vale? Veieu que hi ha un icono en el que posa l'hora, que ara posa 18:41, vale? I al costat, entre el número de participants que hi ha i uns triangulets i unes rodonetes, hi ha una espècie de vinyeta que posa aquestes vinyetes que surten als còmics, al TVO. Vale? Aquestes vinyetes ens ajuden a fer servir el xat. Vale? Si cliqueu a sobre d'aquest icono, se us obrirà un xat. Vale? Jo ara vaig escriure el meu nom, vale? Perquè veieu que senzillament el que heu de fer és escriure allò que vulgueu, li doneu a l'intro, vale? I quedarà enregistrada la vostra pregunta. Vale? Com deia la Mercè, treballarem per blocs, vale? I a mesura que us vagin sortint les preguntes, doncs ens les aneu apuntant aquí al xat i les anirem resolent a mesura que el Marc, que és el meu company, ens les vagi dient. Vale?
Us prego, si us plau, que feu preguntes del bloc que estem treballant en aquell moment, perquè la formació és força extensa. Intentarem fer-la el més ràpida possible, intentarem fer-la el més significativa possible, però cenyint-nos, si us plau, al bloc de preguntes. En primer lloc, perquè sapigueu del que parlarem de la subvenció, és a dir, de l'objectiu i de les finalitats d'aquesta subvenció, de com des de l'IBE calcularem les diferents dotacions pressupostàries que us tocaran a cadascú de vosaltres, el procés de sol·licitud, el procés de baremació, les diferents resolucions que hi hagi, els terminis previstos que tenim a sobre de la taula i, en segon lloc, el segon bloc important d'aquesta presentació serà l'explicació del tràmit. És a dir, una cosa és tenir clar quin és l'objectiu d'aquesta subvenció i quina és aquesta finalitat, i l'altra cosa és fer el tràmit. Ja sabeu que si les coses ja no eren complicades, últimament les coses s'estan complicant encara una mica més, perquè avui en dia ja s'ha de fer de tot amb l'administració a través de tràmits online. Allò de la finestreta i de repassar els papers amb el funcionari de torn, això s'està acabant. Per tant, a partir d'ara ens hem d'acostumar a presentar tots els documents de forma virtual. Això al principi pot ser una mica complicat, però de ben segur que a la llarga ho agraireu. De fet, el tràmit que us explicarem creiem que és un tràmit que ha quedat força ben fet, és força senzill i és força fàcil de fer-lo anar. Una altra cosa és la informació que hem de presentar, però el tràmit, pròpiament dit, ja veureu que és un tràmit interessant. A part d'aquests dos blocs, us hem afegit molta més informació que tindreu a la vostra disposició per fer diferents tràmits. És a dir, hem posat un assistent, un tutorial, perquè pugueu tramitar el certificat digital a aquelles persones que encara no el tingueu. Recordeu que el certificat digital de l'entitat, el certificat digital de representant de l'entitat, és una qüestió obligatòria. Totes les entitats hauríeu de tenir el vostre certificat digital. No obstant això, l'Ajuntament de Barcelona, per facilitar els tràmits de la gent que encara no tingui el certificat digital de l'entitat, com després veureu, ho podrem fer a través del nostre IDCAT mòbil. També tindrem una sèrie de tutorials per veure com ens hem de tramitar aquest IDCAT mòbil en cas que no el tinguem i algun tutorial més que creiem que pot ser del vostre interès. Insistim, qualsevol entitat ja hauria de tenir el certificat digital, però som conscients que a vegades això no és tan fàcil, hi ha canvis de juntes directives, hi ha entitats que es creen noves, entitats que desapareixen, i això a vegades pot portar algun problema que un altre. Per tant, sense més dilació, si us sembla bé, anem a fer la presentació que m'imagino que esteu esperant. Mercè, es veu bé la presentació? Sí, sí. La veieu bé, en general, entenc. Perfectament, sí. Sí? Doncs vinga, vamos allá. En primer lloc, anem a posar-li nom a aquesta subvenció. És una subvenció extraordinària. Els motius pels quals són extraordinaris són bastant obvis. Espero que no vinguin moltes més pandèmies com aquestes, perquè si no, igual no ens maten els virus, però ens maten els estressos. Per tant, això és una subvenció extraordinària per fer front a una situació molt concreta i molt determinada que ens està tocant viure a totes les entitats i, en general, a tot el teixit productiu de la ciutat de Barcelona i d'arreu del món. El que passa és que aquí estem parlant entre entitats esportives sense ànim de lucre. Per tant, és una subvenció extraordinària per a entitats sense ànim de lucre que fomenten l'activitat física i l'esport de forma directa i continuada a la ciutat de Barcelona. I aquesta subvenció ve arrel de la crisi ocasionada pel Covid. Abans de res, permeteu-me que us recordi que l'Oficina de l'Esport de Barcelona està a la vostra disposició, com sempre, per mirar de donar-vos suport en tot allò que faci falta. No obstant, durant aquests dies, durant els dies de sol·licitud, hem cregut convenient reforçar l'horari d'assessorament perquè ningú es quedi fora. Ja veureu després que el tràmit ha començat ja, acabarà el dia 16. Queden dies encara, però algú pot tenir alguna dificultat. Després tenim les persones que, lògicament, no treballen a l'entitat i que, de forma voluntària, fan tasques en aquesta entitat i els horaris, a vegades, són complicats. Per tant, hem ampliat l'horari d'atenció al públic per poder parlar amb vosaltres.
De totes maneres, us dic el de sempre, si feu servir el correu electrònic, nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres per solucionar qualsevol problema. Vale? Per tant, tingueu en compte aquest servei que us oferim. Vale? Com us deia, avui parlarem de la subvenció extraordinària, aquí hem fet un petit índex, també parlarem de la tramitació, parlarem de com heu de fer determinats registres, per exemple, el registre de llicències del CEP. Us ensenyarem també, en Toni ens explicarà una cosa bastant interessant que hauria de saber tothom, però que no tothom sap, que és com hem de digitalitzar arxius, vale? A través de les plataformes que posem les administracions a la vostra disposició, moltes vegades hem de pujar arxius en aquestes plataformes. I moltes vegades doncs tenim diferents arxius que hauríem de compactar, que hauríem de fer un únic arxiu. Això a vegades pot ajudar molt i ens pot agilitzar molt el tràmit. I com us deia també el tutorial de tramitació del certificat digital. No explicarem tots els tutorials, només explicarem uns quants. Vale? Per tant, recordo que l'Oficina de l'Esport de Barcelona està a la vostra disposició per si algú té algun tràmit o algun dubte concret sobre algun d'aquests tutorials. Vale? Anem ja una mica a explicar de què va això, quin és l'objecte d'aquesta subvenció. Com dèiem, és una convocatòria extraordinària. Esperem que no hi hagi moltes més com aquestes fruit de la crisi o de la pandèmia que estem vivint. Important, subvenció extraordinària. Segon missatge, és una subvenció que és en concurrència competitiva. Què vol dir això? Que quantes més entitats hi hagi, haurem de repartir la dotació pressupostària entre totes les entitats que hi ha. És a dir, que hi haurà entitats que estaran més ben posicionades que unes altres per aconseguir més subvenció o menys subvenció. La qüestió és que és una subvenció que està destinada sobretot a entitats sense ànim de lucre que fomenten l'activitat física i l'esport de forma directa i continuada a la ciutat de Barcelona, que tinguin la seva seu social a Barcelona i que tot això té l'objectiu de millorar la liquiditat. L'objectiu és fer-vos arribar recursos que d'una manera habitual haguéssiu rebut si no haguéssim tingut la pandèmia. Tots sabem i tots som conscients que moltes entitats han vist com les seves o com els seus ingressos han caigut a zero, no passant el mateix amb les despeses. Despeses de tramitació d'ERTE, despeses de gestoria, despeses de telèfon, despeses bancàries. Així com som conscients que els ingressos han caigut en picat, en alguns casos a zero, les despeses no té per què haver passat així. Per tant, l'objectiu d'aquest ajut és, com veieu a la següent transparència, és afavorir la liquiditat de les entitats sense ànim de lucre. Comencem a entrar una miqueta en matèria perquè quan ens plantejàvem com havíem de plantejar a vosaltres aquesta subvenció, a nosaltres ens interessava moltíssim comptar. És a dir, més enllà de tenir un objectiu de fer arribar diners a les entitats, el problema que se'ns plantejava és, i de quina manera establim uns criteris que siguin el més amplis i el més afavoribles per qualsevol entitat, perquè ningú es quedi fora i que sigui fàcil establir un barem de comptabilització. Recordeu que l'Ajuntament de Barcelona té altres subvencions, com per exemple l'ordinària que feia referència a la Mercè, que home, són subvencions més complicades des del punt de vista de la valoració i de la quantitat de diners que ens toca a cada entitat. Per tant, necessitàvem crear una eina que ens permetés establir un barem de valoració el més clar i el més ràpid possible. Nosaltres hem fet aquest esforç. Ja mirarem a veure si realment ens hem sortit amb la nostra. Això és la primera vegada que fem una subvenció com aquesta i entre tots aquí estem fent una prova. Intentarem que la prova surti bé i que efectivament arribi aquest missatge al màxim d'entitats i que realment sigui senzill poder arribar a aquestes conclusions de valoració. Fixeu-vos que un dels motius que ens vam plantejar al principi vam dir, quines són les despeses que qualsevol entitat té? O més ben dit, quines són les despeses més importants que les entitats esportives de Barcelona tenen? I ràpidament vam arribar a tres conclusions. La primera conclusió era el lloguer de les instal·lacions esportives. Aquí no ho diu,
però fem referència no al lloguer de les instal·lacions esportives de titularitat municipal, que aquí les entitats ja heu rebut un ajut, sinó aquelles entitats esportives que feu ús d'instal·lacions no municipals. Per exemple, doncs, si un club de gimnàstica rítmica doncs, té local, té llogat una nau industrial d'una persona privada. O si un club de bàsquet ha de pagar un lloguer a una escola privada o a una escola que pertany al bisbat o que pertany a un grup doncs, religiós. ¿Vale? Per tant, com que les entitats que fan ús de les instal·lacions esportives municipals ja han rebut una ajuda en aquest sentit, no volíem deixar fora aquelles entitats que es quedessin, que fomentessin l'activitat física a Barcelona amb entitats que no fossin de titularitat municipal. En segon lloc, l'altra gran despesa que teniu les entitats són les inscripcions dels esportistes i de les esportistes, ja siguin de les lligues federades, ja siguin de les lligues o de les competicions o del que es coneix amb el nom dels jocs esportius escolars. ¿Vale? No és el mateix doncs, una entitat que tingui doncs, 8 seccions esportives que enviï gent a competicions oficials de federacions que una entitat monoesportiva que tingui nens apuntat i nenes al Consell Esportiu a fer les competicions escolars i que després doncs, pagui unes llicències a la Federació de Bàsquet per dir alguna cosa per desenvolupar les lligues federatives de bàsquet. ¿Vale? Per tant, les inscripcions, ja siguin del Consell o ja siguin de les federacions, era un punt important que havíem de tenir en compte. I en tercer lloc, l'altra gran despesa que teniu les entitats esportives és la contractació de personal. ¿Vale? Un punt molt important, aquí quan parlem de contractació de personal, parlem de personal contractat, no de voluntaris. Perquè els voluntaris, ja sabeu que són persones que no cobren, que desenvolupen la seva activitat de forma gratuïta. I som conscients de que molts de vosaltres esteu fent un esforç molt important per regularitzar la situació d'alguns voluntaris per passar-los a la modalitat de contractació. Per tant, a l'hora de comptar, ens era relativament senzill establir un criteri de dir bueno, quants diners es gasten les entitats en el lloguer d'instal·lacions no municipals, però esportives, no val el tema de locals comercials i aquestes coses, o seus socials i tal. És a dir, quants diners es gasta l'entitat X en el lloguer d'instal·lacions no municipals, quants nens, quant número de nens menors d'edat porta al Consell Esportiu i a les federacions i quantes persones l'entitat X té contractades. ¿Vale? Per tant, com dèiem, aquesta finalitat, ¿vale?, el que ens permetia doncs és això, establir aquestes, realitzar aquestes bases, ¿vale?, sobretot per afavorir la liquiditat i sobretot per entitats sense ànim de lucre. ¿Vale? Dit això, hem de tenir clar que això es repeteix en cada modalitat de subvenció. Hem de tenir clar el tema del procés. El primer que hem de tenir clar és el procés de sol·licitud. El procés de sol·licitud va començar el dia 3 i acabarà el dia 16. Per tant, tot això que us estem explicant ara, abans del dia 16, ho heu de tenir penjat al portal de tràmits per poder nosaltres, després a l'IBE, rebre les diferents sol·licituds i poder fer el procés de baremació. ¿Vale? Per tant, lògicament, tot això, com dèiem, s'haurà de fer a través de seu electrònica. Aquí teniu l'enllaç directe al portal de tràmits i directe a la subvenció que estem parlant, és a dir, no l'haureu de buscar. Si punxeu aquí, accedireu directament al tràmit d'aquesta subvenció extraordinària. Un cop nosaltres haguem rebut totes les sol·licituds, farem el procés d'admissió, és a dir, admetrem aquelles sol·licituds que ens hagin arribat a través del portal, farem una valoració, és a dir, a través de la informació que ens heu facilitat d'aquests 3 barems o criteris que comentava anteriorment, farem una valoració de tot això, farem una resolució provisional que notificarem, enviarem o deixarem un període de 10 dies per si algú doncs, no ens ha enviat alguna informació de forma correcta, que això se'l requerirà,
farem una resolució definitiva, un pagament i després una justificació. ¿Vale? Com després veureu, la justificació és una altra història. ¿Vale? Per tant, quan arribi l'hora de justificar tot això, avui us farem un petit speech del que és la justificació d'aquesta subvenció, però l'objectiu d'avui és la sol·licitud. ¿Vale? Farem un breu repàs al procés de justificació. ¿Vale? Mireu, aquest seria una miqueta el calendari previst. ¿Vale? És a dir, com veieu, la festa comença el dia 2, és quan es va fer la publicació de la convocatòria, el dia 3 vam iniciar el tràmit de sol·licitud, fins al dia 16 tenim temps per presentar aquestes sol·licituds i tots els diferents, les diferents etapes les teniu aquí més o menys expressades amb un calendari que us hem facilitat. ¿Vale? Disculpa, Marcos, sobretot és aproximat el calendari? O... Com millor presenteu les propostes i les sol·licituds, més ràpid podem també nosaltres i complir amb aquest calendari. Per tant, sobretot, molta cura a l'hora de presentar la documentació, perquè si veieu és un calendari molt apretat i que ens farà anar molt de corcolla a nosaltres per poder resoldre a 31 de desembre. D'acord? Només era això, un apunt. Està clar, Mercè. Gràcies per l'apunt, perquè, a veure, realment el que interessava era poder fer arribar els diners el més aviat possible a les entitats, però ja sabeu que les coses de l'administració requereixen els seus tràmits, ¿vale? I com deia la Mercè, és un tràmit que encara que a vosaltres no us sembli, és un tràmit molt atacat. ¿Vale? Per tant, demanem sobretot que les persones que avui esteu a la formació estan convençuts que faran molt bé la tramitació, però si teniu l'oportunitat de facilitar aquesta informació a altres companys de pavelló o de camp de futbol perquè puguin tramitar tot això de la millor manera possible, us ho agrairem. ¿Vale? Com dèiem, recordeu que el procés de justificació està previst pel primer trimestre de 2021. Per això hem d'anar molt ràpid per mirar de tenir els diners a dintre de les entitats el més aviat possible. ¿Vale? Entrem una miqueta ja més en matèria. ¿Vale? Haurem de presentar bàsicament dues coses. I ara és molt important que estiguem molt atents. ¿Vale? Hem de presentar una instància, que és un full de sol·licitud de la subvenció, a on introduireu les dades que nosaltres necessitarem per fer els càlculs i, en segon lloc, tota la documentació de suport a aquesta instància o a aquesta sol·licitud. ¿Vale? Després, quan repassem els documents, ja veureu que, en primer lloc, ens hem de baixar aquesta instància, que és un Word molt senzill que haureu d'omplir, amb les dades bàsiques de l'entitat, amb el representant de l'entitat i, sobretot, amb aquelles dades d'aquells tres barems que jo us he dit al principi. Ja veureu que, juntament amb els barems, demanarem una informació de suport, senzillament per comprovar que allò que ens esteu dient a la sol·licitud, doncs sigui cert. ¿Vale? Tot sigui dit de pas, cuidar-ho, perquè si per les raons que sigui presenteu una informació que després no podreu justificar, aquí tindrem un problema tots. I l'Ajuntament el que no vol és retornar diners de subvencions que ha donat. ¿Vale? Per tant, siguem molt conscients de, a l'hora de fer la instància, realment posar la informació que ens estan demanant. ¿Vale? Què no s'ha de presentar? Documents amb declaracions subjectives de necessitats econòmiques, balanços econòmics, factures de conceptes que no tenen a veure amb el lloguer d'instal·lacions, ¿vale? Vull dir, ja veureu, aquí no s'han de presentar nòmines, no s'han de presentar comptes anuals, no s'han de presentar res que no sigui el que després us direm. Estem intentant de fer-ho fàcil, ¿vale? Per tant, si algú entra a algun document que no fa falta, senzillament no el tindrem en compte, ¿vale? Però més que res per no també donar-vos a vosaltres el mínim treball possible. ¿Vale? Entrem ja una miqueta a definir quins són els conceptes que nosaltres necessitarem per fer el càlcul d'aquesta subvenció. I aquí hi ha un tema molt important. Recordeu que al principi us explicava que nosaltres el que estàvem interessats era en comptar. És a dir quants diners una entitat esportiva es gasta en lloguers no municipals, quants alumnes o quants esportistes té,
quants treballadors té. Vale? Per veure quina és la realitat abans de la crisi d'aquesta entitat, us demanem, sobretot, que ens presenteu factures i documents relatius al 2019. Que ningú es pensi que ens hem equivocat. El que hem pretès és que ens passeu una documentació que no estigui afectada ni esbiaixada pel Covid. Per això demanem informació del 2019. Perquè això del Covid està donant per barris. Hi ha entitats que els hi afecta més i entitats que els hi afecta menys. Per tant, aquesta informació que ens havíeu de facilitar era una informació que l'havíem d'extreure, que l'havíem d'extraure de l'efecte Covid. Per tant, important, ja hem rebut alguna sol·licitud, hi ha gent que ha corregut molt i que ens ha presentat la sol·licitud ja, que senzillament no ens han presentat informació del 2019. La informació que sol·licitem és la del 2019, perquè el que volem és comptar, volem establir un criteri quantitatiu de càlcul. ¿Vale? A l'hora de justificar és una altra història, però ara volem comptar. ¿Vale? Per tant, què és el que comptarem? D'on sortirà el primer ràtio? Doncs una cosa molt senzilla. Veurem quins són els imports que ens faciliteu cadascuna de les entitats que us presenteu en concepte de lloguer i els compararem amb el total de l'import que hem rebut de totes les entitats. Ja veureu després amb un petit càlcul que si tu presentes doncs, el mes d'octubre del 2019 una despesa de lloguer de 1.000 euros i recopilem de totes les entitats que es presentin, doncs jo què sé, 600.000 euros, al final el teu rati serà de 1.000 euros sobre 600.000 euros. ¿Vale? Com que no tenim informació prèvia d'aquesta subvenció ni res que s'hi assembli, ara mateix no sabem si serà 1.000 sobre 600.000 o serà 1.000 sobre 1 milió o serà 1.000 sobre 30.000. Vull dir, tot això ho anirem veient a mesura que es vagin presentant les diferents sol·licituds. El segon barem és el de llicències esportives, ja siguin del CEP o ja siguin de la Federació d'Esportistes Menors d'Edat. ¿Vale? Important el tema de menors d'edat. Lògicament, el Consell Esportiu parla sempre de menors d'edat, però les federacions no. ¿Vale? Per tant, quan demaneu els certificats a les federacions, sobretot que siguin certificats de persones menors d'edat. ¿Vale? Aquí hi ha un tema important que hem de tenir en compte, i és que mentre que les federacions, veieu, a 31 d'octubre del 19 tenen gent federada, pot haver-hi alguns esports individuals del Consell Esportiu que el 31 d'octubre del 2019 no tinguessin personal federat senzillament perquè són esports individuals. ¿Vale? Per tant, ens passeu la dada mitja de la temporada 19-20. Si algú es troba en aquesta situació i no ho acaba de veure clar, si us plau, que ens truqui i l'ajudarem a fer aquesta sol·licitud d'aquest punt en concret. ¿Vale? Aquí fixeu-vos que no estem comptant diners, no estem comptant que les fitxes federatives natació sincronitzada són més cares que les del futbol o que les del futbol són més barates que les del hockey. ¿Vale? Aquí, senzillament, el que volem és establir un criteri quantitatiu, número de nens que tinguem. Ja veureu que depèn del barem, hi haurà entitats que sortiran beneficiades per un costat i entitats que sortiran perjudicades per l'altre. No és l'objectiu de les bases perjudicar a ningú, sinó d'intentar d'arribar al màxim número de persones possibles. Igual, sumem el número de nens menors d'edat del Consell, el número de menors d'edat de les federacions i el comparem, establirem el ràtio del conjunt de sol·licituds rebudes. ¿Vale? Per tant, si tu presentes, la teva entitat presenta 250 fitxes federatives i 100 fitxes del CEP, estem davant de 350 esportistes. Si rebem 100.000 esportistes a tota la ciutat, doncs hauràs de dividir aquests 350 esportistes entre els 100.000 del total de subvencions rebudes. ¿Vale? I per últim, l'últim criteri que ens va semblar molt interessant establir amb l'objectiu d'afavorir també aquelles persones que estan fent l'esforç per regular la seva entitat i per mirar d'ampliar l'espectre d'entitats que poguessin gaudir d'aquesta subvenció, és el tema de
la plantilla mitja. ¿Vale? Com comptem la plantilla mitja? Clar, amb les entitats esportives es dona una situació que, per exemple, a l'empresa privada no es dona. I és que normalment a l'empresa privada hi ha sectors i sectors, però normalment la gent a l'empresa privada treballa 40 hores. Clar, aquí ens trobem gent a mitja jornada, gent que fa 2 hores, gent que és personal de manteniment, gent que és personal d'administració, monitors, preparadors físics. Per tant, havíem de buscar un document que ens donés una dada objectiva. I aquest document és un informe, que després us ensenyarem un exemple, que emet la Tresoreria General de la Seguretat Social, que acredita quina va ser la teva plantilla mitja de treballadors i de treballadores en situació d'alta a la Seguretat Social entre l'1 i el 31 d'octubre de 2019. ¿Vale? Què pot passar? Que tu tinguis personal contractat ara i que en aquella època no ho tinguessis, o al revés. Clar, no sabem la situació de ningú. ¿Vale? Però al 2019 està clar que no hi havia tot aquest enredo que tenim ara dels ERTEs. ¿Vale? Per tant, hem hagut d'anar a una època que en principi fos igual per tothom. Fixeu-vos que aquí podríem haver posat setembre, però la gent que contracta, a vegades al setembre, encara no té els processos de contractació a punt i fa, sobretot el tema de fixes discontinus i demés, ho fa a partir del dia 1 d'octubre. ¿Vale? Per tant, l'objectiu era afavorir aquelles entitats que tenen, lògicament, personal contractat, però també a partir d'una època, d'una data, que tots poguéssim entrar amb independència del nostre negociat o del nostre tipus d'estat. ¿Vale? Aquesta plantilla mitja la dividirem entre totes les plantilles mitges que rebem de totes les entitats que presentin sol·licitud. ¿Vale? Després us ensenyaré un informe d'aquest certificat o d'aquest informe, de la Tresoreria General. ¿Vale? Aquí, ara us ensenyo un exemple del certificat del Consell Esportiu de la ciutat de Barcelona. ¿Vale? És a dir, els que sol·liciteu aquest certificat, veureu que us surten tota una sèrie de nens i de nenes, de noms, i nosaltres haurem de comptar quantes persones hi ha aquí. En aquesta plantilla que us hem posat d'exemple, exactament no sé quantes persones hi ha. Aquí deu haver unes 20, 25 o 30 persones. Per tant, això depèn de cada entitat, tindrem més o menys persones en les lligues dels jocs escolars. Un consell, com després ens explicarà el Toni, a vegades aquest certificat pot ocupar diverses pàgines. Aquí us hem posat un certificat que dura una pàgina. Ull a l'hora d'adjuntar-nos aquest certificat, que ens adjunteu totes les pàgines del certificat. És a dir, que si teniu un certificat que duri 8 pàgines, home, no ens envieu 8 pàgines. Després el Toni ens explicarà com es fa tot això amb un únic PDF. Però, sobretot, no ens deixeu, perquè, clar, vosaltres a la sol·licitud ens posareu 150 esportistes i nosaltres, lògicament, els compararem amb el certificat que ens envieu. Igual amb la federació. Mireu, això és un certificat de la Federació de Bàsquet. Veieu que la Federació de Bàsquet, en aquest cas, ens ha facilitat un certificat que, veieu, fins i tot ens diuen el número de llicències que tenen, 229, separades per equips, i això amb un paper ho deixen enllestit. Molt més fàcil d'aquesta manera. Però, clar, aviam, això ho hem de fer ràpid i tindrem la informació que tindrem. Fixeu-vos, per últim, aquest és un exemple d'una plantilla, d'un informe de plantilla mitja. I aquí deixeu-me que em pari una estoneta. En primer lloc, nosaltres hem partit de la base que tothom que té personal contractat, excepte aquells clubs més grans o aquelles entitats més grans, en principi tothom treballa amb una gestoria. Us aconsellem que aquest certificat li demaneu a la vostra gestoria, amb poc temps, en qüestió de minuts, us pot facilitar aquest certificat. El nom és Informe de la Plantilla Media de Trabajadores en Situación de Alta. Aquest és el nom de l'informe. Fixeu-vos que a la part esquerra de la pantalla ens surten tota una sèrie de dades que, lògicament, hem eliminat, però fixeu-vos que hi ha un numeret que posa 1,55 que hem ampliat a la part dreta de la presentació. Què vol dir això? Que aquesta entitat, el dia comprès entre l'1 del 10
i el 31 del 10 del 19 tenia 1,55 persones contractades a jornada completa. ¿Vale? Què vol dir? Que potser hi havia 3 persones, potser hi havia 4, potser hi havia 10. Però 1,55 vol dir que, com a mínim, tenim una persona. Aviam, que hi ha una jornada completa i 0,55 d'una altra persona o de diferents persones. ¿Vale? Això el que suma són jornades completes. ¿Vale? Per tant, si algú té 25 treballadors, que no es pensi que l'informe li sortirà 25. A lo millor li surt 10,54, perquè no tothom està en situació de jornada completa. ¿Vale? Fixeu-vos que quan ens vam plantejar tot això vam dir, home, però aquelles entitats que afavoreixen la contractació total dels seus treballadors, dels seus monitors, dels seus empleats, al final això es tradueix en una despesa amb sou, salari, seguretat social, IRPF, etc. ¿Vale? Per tant, necessitem un barem que ens ajudi a establir i a comparar per igual a totes les entitats. ¿Vale? Per tant, l'informe mig de treballadors ens dona aquesta dada. Què farem? Exactament igual que abans. Agafarem l'1,55 d'aquesta entitat i el dividirem pel sumatori de sol·licituds rebudes. ¿Vale? Fixeu-vos que a partir d'aquests 3 barems, que són 3 barems relativament senzills i que tothom pot entendre, repartirem l'import destinat a aquesta subvenció, que és de 3 milions d'euros. ¿Vale? Tot i això, per seguir afavorint a totes les entitats, és a dir, sobretot a les més petites, hi haurà un topall de 25.000 euros, és a dir, cap entitat podrà rebre més de 25.000 euros. És a dir, si apliquem la fórmula i ens surt que, per dir alguna cosa, ens surten 26.995 euros, aquella entitat no rebrà 26.000 euros, rebrà 25.000 euros, que és el topall. ¿Vale? A part d'aquests 3 barems, hem cregut convenient també ponderar-los. És a dir, totes les entitats esportives, o la gran majoria d'entitats esportives, tenen alguna d'aquestes despeses, ¿vale?, dintre del seu escandall de, o dintre del seu pressupost. ¿Vale? Però, home, el que creiem és que totes les entitats, o pràcticament totes, tenen esportistes del CEP o esportistes federats. ¿Vale? Per tant, la ponderació d'aquest rati serà del 50%, ¿vale?, que és el rati número 2. ¿Vale? És a dir, el rati persones té més valor que el rati contractació, que és un 30%, que és aquest 0,3 que veieu aquí, o que el rati lloguers, que és del 0,2. ¿Eh? Sobretot perquè moltes entitats ja han rebut un ajut en forma de lloguers municipals. ¿Vale? Per tant, l'objectiu d'això, de tot el que us he explicat fins ara, és d'arribar al màxim d'entitats i intentar que les diferències entre entitats grans i entitats petites siguin justes, ¿eh?, que siguin el més encertades possibles. ¿Eh? Esperem que aquesta fórmula ens ajudi a aconseguir aquest objectiu. ¿Vale? Anem a posar un exemple. ¿Eh? Posem un exemple molt senzill. ¿Vale? Imagineu que rebem 750.000 euros en concepte de lloguer, que rebem un total de 20.000 llicències del CEP, que rebem un total de 100.000 llicències de les federacions i que rebem un total de 2.000 persones amb plantilla mitja. ¿Vale? Com si tinguéssim 2.000 persones contractades a jornada completa. ¿Vale? Què farem? Si la teva entitat presenta uns lloguers de 3.000 euros, fixa't que 3.000 euros dividit entre 750.000 euros ens dona un 0,4%. ¿Vale? Aquest 0,4% el ponderem al 20%, és a dir, multipliquem el 0,4 pel 20% i ens dona un 0,08. A la que multipliquem el 0,08 pels 3 milions d'euros, ens dona 2.400 euros. ¿Vale? El segon rati, el rati de llicències CEP més federacions, fem el mateix. Tu havies presentat una sol·licitud de 300 persones menors d'edat. ¿Eh? No entrem en si són del CEP o són de la federació. En total, ¿eh?, les hem de dividir pels 120.000
vale? 120.000 llicències que hem rebut tant de llicències esportives com del CEP. I això ho ponderem al 50% i ens surt un rati final del 0,13%, que si el multipliquem pels 3 milions d'euros ens dona 3.750 euros. Vale? Igual amb la plantilla mitja, però en comptes d'una ponderació del 50%, com en el cas de les llicències, amb una ponderació del 30%. Vale? Fixeu-vos que aquesta entitat rebria 11.550 euros dels 3 milions d'euros que reparteix l'Ajuntament. Si us plau, si algú es veu identificat amb aquestes dades, que no es pensi que rebrà 11.500 euros, perquè no tenim ni idea del conjunt de dades que rebrem de les entitats a nivell de lloguer. A nivell de llicències ens podem fer una idea, però a nivell de lloguers que no siguin de titularitat municipal i molt menys de persones contractades. Per tant, aquests 750.000 euros pot ser molt més, pot ser molt menys, i aquestes 2.000 persones o 2.000 treballadors o 2.000 jornades poden ser molt més altes o molt més baixes. Vale? Marc, hem arribat, Marc, Mercè, Toni, hem arribat al final de la presentació de l'objecte de la subvenció. Vale? No sé si hi ha alguna pregunta. Sí, sí, n'hi ha unes quantes. Sí? Vale, doncs sí. Trec la presentació. Vale? Sí, si us plau. Vale. Bona tarda a tothom. Han sorgit diverses dades relatives al tema de les instal·lacions i la propietat o la titularitat de les instal·lacions. Aquestes em sembla que la Mercè les ha començat a comentar i ha notificat que al final de la sessió entrarà en profunditat. Mercè, si vols fer algun comentari sobre aquestes. Sí, hi ha algú que pregunta si la instal·lació pot ser de fora de la ciutat. A les bases es recull que no, que ha de ser una instal·lació que estigui dintre de la ciutat. Algú altre em preguntava si podia ser, entrava, si era una instal·lació de la Generalitat. Entra, perquè el que estem excloent aquí són les de titularitat municipal perquè han rebut un descompte o no han fet front al pagament del mes de setembre o octubre d'aquest any. Si algú no ho ha rebut, que algú ha dit en algun moment, ah, doncs jo això no és que ho hagis de rebre, és que ho deixes de pagar, en aquest cas. Ho has de comunicar al gestor de la teva instal·lació. Vale? O sigui, en teoria, els gestors de cada un dels equipaments municipals ha hagut de comunicar a qui utilitza de forma habitual, no ocasionalment, de forma habitual, la instal·lació en els seus clubs, els ha comunicat que hi ha aquesta opció a fer aquest descompte. Si no us ho han comunicat, pregunteu al gestor de l'equipament municipal. Per tant, tot el que no sigui una instal·lació esportiva municipal sí que es pot justificar com a lloguer. Ha de ser espai esportiu municipal, que també algú pregunta, magatzems o espais on deixar el material o IBIS. Ha de ser el lloguer concretament d'una instal·lació esportiva municipal. D'acord? No entra on deixem el material. No sé si que hi ha algun altre... En tema d'instal·lacions, em sembla que era... Mira, hi ha una pregunta que barreja una mica dos conceptes, que és que la seu social és a Barcelona, però lloguen instal·lacions esportives de fora del municipi. Llavors, com s'arregla? No. Les bases diuen claríssim que la instal·lació ha d'estar a la ciutat. Vale? Això és el que vam posar, si us hi fixeu, lloguer d'instal·lacions situades a la ciutat de Barcelona. En el punt 2 de les bases surt així expressat. També ens han preguntat si la subvenció de la tarifa zero, d'aquest no pagament d'un mes, si s'allargaria. No, de moment no tenim notícies de que això s'allargui. De moment es manté aquest mes. Em sembla que es podia triar entre setembre i octubre. Si s'allargués ja ho explicaríem més endavant, clar. Ens pregunten sobre certificat digital, si es pot fer tot aquest procés de subvenció amb ICAT mòbil encara que es tingui el certificat digital. Sí, es pot.
Això ho explicarem ara quan el Marcos expliqui la certificació digital, però sí, sí. També es pot amb l'IDCAT mòbil. De totes maneres, Mercè, si em permets, si teniu el certificat digital de l'entitat, jo aconsello que ho feu a través del certificat digital de l'entitat, vale? Perquè és l'entitat la que sol·licita la subvenció, tot i que es pot fer a través del certificat IDCAT mòbil del representant de l'entitat. Però amb el certificat digital és molt senzill. Sí, també tenim alguna pregunta sobre els treballadors que siguin subcontractats. Ha de ser contractats per l'entitat. Sí, perquè, a més, el personal subcontractat no sortirà en aquest informe de la plantilla mèdia de treballadors. Vale, després també tenim alguna entitat de nova creació que no té dades de 2019, perdoneu. Que valents, no? Crear-se en plena crisi. No, en aquest cas no, no està previst a les bases. Podríem fer una consulta jurídica, però ara mateix no, no podem donar resposta perquè les bases no ho recullen. També tenim una pregunta sobre entitats que fan facturació a any sencer i llavors no tenen la del mes d'octubre. Entenc que de la instal·lació està parlant, oi? Suposo que està parlant del lloguer, no? El lloguer. No ho especifica, però entenem que sí. Vale, que ens aporti la factura de tot l'any i que, juntament amb la factura, doncs, que digui doncs, això que és d'un any i que faci la proporció del mes d'octubre. Què més? Vale, alguna entitat que no té treballadors, com fa el tema de la seguretat social? És que no ho pot fer. Si no té treballadors... Sí. Perdona, Mercè, ho dius tu? Perdona. No, no, no. Digues, digues, Marcos. No, no. Si no té treballadors, és probable que tingui personal, perdó, llicències federatives o del FEP, o que tingui lloguers. Vale? Hi haurà entitats que es presentin, que presentin documentació dels tres barems i entitats que només presentin un, perquè senzillament no tenen personal contractat o no fan ús d'instal·lacions privades, fan ús d'instal·lacions municipals. El que sí han de tenir és infants fent activitat esportiva, Correcte. Competició al Consell de l'Escola Escolar o al Federat. Això és una de les condicions que demanem. En relació als infants, ens pregunten si només s'accepten associacions esportives amb menors d'edat. Sí, a les bases es contempla així, Només són per entitats que tenen activitat amb infants. Una altra consulta que ens pregunten, en el cas de ser una secció esportiva d'una escola, entenem que l'informe de Seguretat Social es fa en referència a la totalitat del personal de l'escola. Home, no. Jo entenc que no, Home, a veure, sí, clar, això pot passar. Per suposat que pot passar, és a dir, aviam, a l'ens contractador entenc que no és la secció esportiva, entenc que serà l'escola o l'AMPA, vale? Vull dir, en cas de que sigui així, si us plau, que ens truquin al servei d'assessorament, vale? Per veure aviam de quina manera resolem aquest tema. El que està clar és que aquestes persones contractades han d'estar contractades directament per l'entitat que és promotora de l'activitat, vale? Perquè clar, aviam, quan parlem d'una secció esportiva, la meva pregunta és, aquesta secció esportiva té un NIF propi o senzillament és una part d'aquesta entitat mare? Per tant, si us plau, Marc, si de cas agafa la sol·licitud d'aquesta persona i intentaríem trucar-los demà i posar-nos en contacte amb ells. Perfecte. Una altra consulta és sobre les entitats que no només porten activitats esportives, que com fan la relació de la plantilla. Per exemple?
Claro. Ens ho escriu Núria, de Xinoxano Associació de Lleure, si vols obrir el micro i preguntar-ho. Potser no està. És que diu que no té micro, Marc. És la Núria Canillas, diu que no té micro. Vale. Ara, aquests casos concrets hauríem de parlar-los directament amb l'entitat. Vale? Per tant, Núria, com que no pots parlar però ens estàs sentint, si us plau, envia'ns un correu electrònic al servei d'assessorament, vale? I ens posarem en contacte amb tu per veure exactament quin és el problema o la situació que tens. Eh? Perfecte. També comenta una federació si pot demanar una subvenció pel lloguer de la seva seu federativa. Les federacions s'han quedat excloses en aquestes peticions, en aquestes bases. No hi ha aquesta opció. Només vam contemplar l'opció de la Federació Catalana de Discapacitats Físics perquè no tenim tants clubs, diguéssim, a la ciutat que puguin desenvolupar les activitats. La resta de federacions entenem que estan representades a través dels clubs. I això està, aquesta subvenció està adreçada a les entitats i als clubs de la ciutat, no a les federacions. Vale, també ens pregunten sobre obtenció del certificat de llicències del CEP. Sí, això després farem... Antoni ens explicarà com el podem obtenir. Eh? Hi ha un tutorial d'això. Vale. Un segon, que acabo de llegir les últimes que han entrat. Un segon, sisplau. Sí, tranquil. Perdoneu. Aprofito, em sembla que hi havia una... Toni, no se't sent. S'ha quedat tallat. Toni, treu la càmera. Posa només el micro. No se't sent, Toni? Se li talla. No sé si podrà fer la presentació. Una cooperativa... No se't sent, Toni. Toni, apaga't la càmera. Toni, apaga't la càmera. Em sentiu? S'havia entès? No s'ha sentit res, però ara... No. Ara, torna-ho a dir. Perdoneu, eh? Em sembla que hi havia una cooperativa, com se m'ha tancat la sessió, que preguntava sobre la seva situació. Amb aquesta, que recordem que la convocatòria està adreçada per entitats sense ànim de lucre, d'acord? Correcte. Que estiguin inscrites en el registre d'entitats esportives o el registre d'entitats jurídiques en cas que tinguin... Com pot ser amb les AMPAs, doncs que tinguin una secció esportiva. Eh? Més preguntes, Marc? Sí, també pregunten si els nens de 18 anys al 2019 compten. Mercè, teníem una data, oi? 31 del 12 del 2012. Vam calcular. Vale, també ens pregunten si les llicències dels monitors entren a la subvenció. No, perdó, 2012 no pot ser, no? No, 2012 no pot ser. Serà 2012. No pot ser. 2012, sí. 2002, eh? A veure, el tema de les llicències dels esportistes, dels monitors, aviam, punt número 1. Normalment els monitors acostumen a ser majors d'edat, vale? I no són esportistes, vale? Per tant, les llicències dels entrenadors en principi no entrarien. Eh? Només els esportistes federats o del CEP.
Vale, més preguntes. Ens pregunten que lloguen més a més carrers d'una piscina. Si ho podeu presentar com a lloguer. Sí, clar. Si és amb el període que hem posat a les bases, ens ho poden... Però sempre i quan sigui una piscina privada, Privada. No una piscina de titularitat municipal. I per fer competició, o sigui, per entrenar, entenem, Menys que després estan lligats amb una lliga escolar o federada. Vale, una altra pregunta que ens fan és que per la situació de Covid-19 i per tal de complir les mesures de seguretat, s'han vist obligats a llogar instal·lacions privades que no llogaven el 2019. Per tant, els números del 2019 no sortiran, però ara sí que això està suposant una despesa. Si ho podrien posar dins la subvenció. No. Les bases aquí en aquest sentit són clares, Les dades de les que partirem són del 2019. També es pregunten si les despeses de lloguer d'instal·lació i llicències esportives estan posades ja en un altre projecte de subvenció, si es poden tornar a posar en aquesta. Sí. Perfecte, i permeteu-me un minut més perquè van entrar moltes preguntes. Ens pregunten sobre llicències. Esportistes que no tenen llicència del CEP o federats perquè fan esport d'iniciació i no de competició, si poden entrar en la subvenció? No. Només de competició? Només del CEP o de la federació de torn. També es pregunten si la inscripció de l'equip, entenc que la inscripció a alguna de les lligues, aquesta inscripció compta com a despesa subvencionable? No. Només les fitxes federatives i les llicències del CEP. Insisteixen en alguna pregunta més sobre activitat que no està orientada a la competició, si es pot subvencionar. Marc, torna a repetir la pregunta, si us plau. Sí, perdona. Activitats que s'organitzen per a menors, però que estan orientades, que no estan orientades a competició. Aquestes no són subvencionables. No. No. És a dir, aquesta mateixa que diu un AMPA que lloga instal·lació que potser lloga per fer piscina, i només porta els nens a fer piscina, però no, sense cap finalitat esportiva de competició escolar o federada, això no entra. Perfecte. Dues preguntes més abans de seguir. Una és que ens comenten que hem dit que només entra la Federació de Persones amb Discapacitat Física i la resta de federacions d'esport adaptat no entren, i per què? Ah, disculpeu. Sí, totes les d'esport adaptat, eh? Sí, sí. Vale, també tinc una... Perdó, la Mercè segueix. Sí, sí. No, en aquest cas les federacions aquestes les hem deixat entrar perquè entenem que clubs pràcticament no n'hi ha i estan fent aquesta funció de club a la ciutat, d'acord? Tenim una petició d'entrar a fer una pregunta perquè ens diu que per escrit pot ser una mica complicat i pregunta sobre el repartiment econòmic final de la subvenció. Endavant. Podem obrir el micro? Era Ignasi Velasco Casals. Hola, bona tarda. El tema és què passa en els casos on hi hagi un superàvit d'aquests 25.000 amb les entitats que els hi toca. És a dir, exemple, una entitat que tingui una plantilla molt gran i, per tant, al final la subvenció que li correspondria amb el càlcul aquest que s'ha fet pugui ser de 35.000 euros, lògicament es limitarà la subvenció a 25.000. Però el tenir una plantilla molt gran està limitant el volum de repartiment de plantilla entre totes les altres entitats.
Per tant, com es recalcularà això perquè no desvirtuï la subvenció de les altres entitats o el dipòsit de les altres entitats? No sé si m'estic sabent explicar. És una mica complexa el tema. Sí, sí, Ignasi, t'expliques perfectament. Vull dir, aviam, com tota fórmula matemàtica, doncs té pros i contres, no? En el moment que establim un barem, vale? Doncs clar, aviam, farem servir dades que afectaran a tothom, vale? Però també afectaran a la persona que en aquest cas li hem hagut de tallar o hem hagut de tallar els 25.000 euros. Vale? En principi, es pot produir una situació, vale, d'entitats que pel que sigui doncs han de retornar diners doncs perquè no justifiquen els diners suficients, vale? O perquè es produeixi algun problema d'aquests de càlcul que tu estàs dient. Vale? Hem de veure aviam com evoluciona la fórmula i hem de veure com evoluciona totes les peticions que hi hagi, vale? Perquè l'objectiu, lògicament, de l'Ajuntament és repartir tots els 3 milions d'euros. Eh? Però es poden produir situacions de que això no sigui. Vale? Arribat aquest moment ja ens plantejaríem a veure com distribuïm aquests diners o si no es distribueixen. Jo no era tant la pregunta de com es distribueixen, sinó si això pot desvirtuar els percentatges aquests del 30, 50, 20, perquè el que no se li acabi donant a aquesta entitat sí que està limitant el 20%, per exemple, en el cas de personal d'altres entitats. I, per tant, que aquest superàvit no desvirtuï els percentatges de 30, 50, 20 que s'han plantejat inicialment. Bueno, hem de veure com van evolucionant les subvencions que tinguem i, com t'he dit, és que no ho hem fet això mai, ¿vale? I la veritat és que, aviam, el que tu estàs dient ho hem pensat, ¿vale? Però fins que no tinguem totes les... No veurem exactament com afecta això amb la necessitat, perquè clar, tampoc tenim clar sobretot tot el tema de lloguers privats i tot el tema de personal, la veritat és que no sabem com està aquesta dada dintre de les entitats. Amb inscripcions podem tenir una idea, però amb les altres dades la veritat és que clar, no sabem si hi haurà molta despesa o no, o si hi haurà molta gent contractada o no. Vale? Hem de veure com evoluciona la fórmula. I l'última amb el tema personal, crec que ha sortit la pregunta, però crec que és important deixar-la clara. Què passa amb totes aquestes entitats que tenim personal destinat a activitats esportives, però també a les que venen a ús de subvenció, però també hi ha personal destinat a altres tipus d'activitats. I aquí entenem que hi ha entitats que estan gestionant activitats esportives municipals, serveis de menjador, activitats d'un altre tipus. Com es diferencia això amb la ràtio aquesta que es demana de la Seguretat Social? Perquè aquí no hi ha cap diferenciació, és a dir, no es marca segons quin conveni està contractat aquest personal. Mercè, pots respondre a la pregunta? Aquesta pregunta, com que no teníem manera de fer aquesta diferenciació, vam decidir que entrava tot el personal. Okay. És a dir, el que busquem al final és que aquest personal que estem buscant que hi hagi el màxim de gent contractada i, per tant, no tenim manera de diferenciar-ho i se'ns complicava a l'hora de justificar-ho i, per tant, vam dir que tothom. Perfecte, gràcies. Mercè, una puntualització en aquest tema del personal, que ens ho han preguntat també. En concret, el personal que estigui al bar o al restaurant, aquest personal també és plantilla. Sí, el que passa és que entitats esportives que tinguin personal de bar i restaurant, jo crec que no en tenim gaires, però sí, entra clar, perquè no els podem separar. Vale. També em demanen si poguéssim aclarir si l'informe que han de presentar sobre la plantilla mitja de l'entitat ha de ser estrictament del període octubre 2019. Sí, estrictament d'aquest període. Vale. També ens pregunten que un club en el que hi ha diferents esports, si es sumen les llicències dels diferents esports. Sí, assumar les llicències dels diferents esports, sempre que siguin menors d'edat. Aquí hi ha els búfals que pregunten que si ja han pagat ja la quota aquesta de l'octubre i que després se'ls retornarà quan ells ho cobrin. És possible. Perquè això és una instal·lació de districte i pot haver aquest acord.
Mercè, Marc, Toni, jo no sé si... Clar, l'objectiu és donar respostes a tothom, però és que són les 8:20 i encara no hem explicat el tràmit. No sé si valdria la pena que... És que veig gent que va marxant, ¿vale? Llavors, no sé si valdria la pena explicar el tràmit i aprofitar que tenim el servei d'assessorament, que aquelles persones que no li hem contestat la pregunta, que ens la reformulin per correu electrònic i ens posarem en contacte amb ells. No sé què opines, Mercè. Sí, sí, avancem, perquè si no se'ns allargarà i segurament ara interessa també que conegueu com funciona el tràmit. Vale, doncs veig al xat que ens animen a seguir. Vale? Insisteixo, si teniu algun dubte o algun plantejament, doncs ens el feu arribar per correu electrònic i intentarem respondre'l amb la màxima diligència possible. Vale? Marc, Mercè, Toni, tirem endavant? Sí, sí, endavant. Perfecte. Perdoneu, comentava el Gavi, aquí al xat, un segon, només abans de continuar, que no cal acomplir els tres requisits. O sigui, es pot demanar subvenció si teniu personal federat i teniu personal contractat però no pagueu lloguer. Podeu demanar subvenció, a la sol·licitud poseu aquests dos conceptes i es farà com poden funcionar aquests dos conceptes. Toni, Toni, és que no s'entén. Toni, és que no s'entén, Toni. Mercè, si et sembla bé, jo crec que el Toni el que volia comentar és que no fa falta que omplim la sol·licitud amb els tres criteris que podem presentar la sol·licitud pública i exclusivament amb un criteri, que lògicament es repartiran diners d'aquest criteri. ¿Vale? Per tant, crec que ho he comentat, que tu pots presentar la sol·licitud per un criteri, per dos criteris o per tres. Exacte. Era això el que volia destacar, perquè algú, com no tenia competició, pensava que no li tocava. I crec que val la pena insistir que res més complint un dels requisits ja pots optar. Correcte. Vale, doncs, amb el permís de tothom, anem a explicar breument com s'ha de fer el tràmit d'aquesta sol·licitud. Vale? Intentaré anar el més ràpid possible. Vale? El primer que hem de tenir en compte és que després us explicaré com ens baixarem el document de sol·licitud, que és un document Word, en el que veieu doncs, que hem de posar les dades de l'entitat sol·licitant. En segon lloc, hem de posar els números dels tres barems. Recordeu que el 2 és el de federacions i el 3 és el del Consell Esportiu Escolar. ¿Vale? El punt número 1 seria una dada econòmica amb el conjunt de lloguers d'instal·lacions esportives. El número 2 seria el de les llicències, número de llicències federatives de tots els esports que tinguem. El número 3 de llicències del Consell Esportiu. I el número 4, la plantilla mitja de treballadors. ¿Vale? En tercer lloc, això és simplement una explicació dels documents que cal aportar. Aquí, si us plau, llegir-vos-ho bé, no presenteu documents que no toca o no us deixeu de presentar els documents que toca. I, per últim, la declaració responsable per tot el tema de protecció de dades de la persona que presenta aquesta sol·licitud. ¿Vale? Per tant, explicat una mica el que és el tràmit, perdó, la fulla de sol·licitud pròpiament dita, important connectar, important comentar que si accediu directament a aquest tràmit, entrareu directament al tràmit que estem parlant. És a dir, entrareu directament a aquest assistent de subvencions destinades a afavorir la liquiditat de les entitats esportives. ¿Vale? El primer, recordeu que hem de fer, no és iniciar el tràmit. ¿Vale? El primer que heu de fer és llegir-vos amb atenció aquests quatre aspectes que tenim aquí, és a dir, la descripció, els interessats, la tramitació, sobretot aquests tres, ¿vale? Perquè hi ha informació que considerem que és informació rellevant. ¿Vale? En segon lloc, hem d'accedir
a la tramitació, veieu? Aquí el tràmit, entrem aquí dintre, tirem la pantalla cap a baix, aquesta pantalla està partida, tirem la pantalla a baix i ens sortirà el document de la instància normalitzada. Aquesta instància normalitzada és aquest Word que veieu aquí, que és el full de sol·licitud. És a dir, torno enrere, aquest full en el que surten aquests quatre apartats. Les dades del sol·licitant, les dades bàsiques de la sol·licitud, la documentació que cal presentar i la declaració responsable. Una vegada ens baixem aquest arxiu Word, el consell que us donem és que no inicieu el tràmit encara. És a dir, que podeu omplir aquesta sol·licitud, aconseguir tota la informació de suport i el dia següent, després de 2 dies o quan considereu necessari, pujar la documentació a la plataforma. Per tant, abans d'iniciar el tràmit, baixar la documentació, el full de sol·licitud i buscar tots aquells arxius que necessitarem que acompanyaran a la nostra instància normalitzada, que és el full de sol·licitud. El pas 3, com dèiem, és omplir aquesta sol·licitud i, molt important, passar-la a PDF. Si algú penja documents a la plataforma que no siguin PDF, pot donar problemes. Per tant, us aconsellem que els documents editables, els Words, els PowerPoints i demés, tot allò que considereu que heu de pujar, primer passeu-lo a PDF abans de pujar-lo. El pas número 5, insisteixo, és abans d'iniciar el procés de pujar les dades cap amunt, hem de tenir tota la informació. Per tant, us aconsellem que reviseu bé les bases de la subvenció i aquesta presentació entre la pàgina 16 i la pàgina 24, que queda molt especificat els documents que hem de presentar. Ull, perquè de la manera que està el portal de tràmits d'aquest tràmit en concret, només podrem pujar 5 megas i 10 documents. Per tant, si algú, per les raons que sigui, té documents que pesen més o té més documents de 10, si us plau que faci un altre tràmit adjuntant la informació que no ha adjuntat en el primer tràmit. De quina manera podem evitar-nos fer 2 tràmits? Intentant agrupar els PDFs amb 3 PDFs. És a dir, el conjunt de factures de lloguer, un PDF, el conjunt de llicències, un altre PDF, el de les llicències CEP o un altre, o dintre del de les federacions, i l'informe de la plantilla mitja. Recordeu que, com a mínim, si ho fem així, tindrem 4 documents. La sol·licitud pròpiament dita, el PDF de les factures, el PDF de les llicències i el PDF de la plantilla mitja. Si, per les raons que sigui, hem de presentar més PDFs, us recordo que fins a 10 PDFs, en principi, es podien pujar sense problemes. Si tot i així algú ha de pujar més o pesen molt, que generi un altre tràmit fent referència a que aquest tràmit segon ve d'un tràmit ja iniciat. Una vegada tinguem en el nostre ordinador la sol·licitud passada a PDF i tots els documents que acabo de dir, és el moment d'iniciar el tràmit. Per tant, ara sí, cliquem a iniciar el tràmit i a partir d'ara tenim 2 vies per accedir al tràmit. Un és a través del certificat digital de la nostra entitat i l'altre seria utilitzant l'IDCAT mòbil. Important que l'IDCAT mòbil de la persona que sol·licita la subvenció sigui el representant de l'entitat, és a dir, que sigui el president o la persona en qui la Junta Directiva ha delegat aquest poder. Això, en el cas del certificat digital, no genera cap problema perquè el certificat digital, per defecte, surt ja el representant legal de l'empresa. Per tant, si fem servir l'IDCAT mòbil, hem de tenir en compte que estem presentant documents amb nom d'una entitat jurídica.
Vale? Per tant, nosaltres som una persona física. Intentem fer-ho sempre i quan siguem els representants d'aquesta entitat. Vale? Aquí us hem posat un petit assistent per si algú té dificultats amb el certificat digital i ha de tramitar el seu IDCAT mòdul. Vale? Això és un petit tutorial que hem posat aquí, que no l'hem separat, vale? Perquè pugueu sol·licitar el vostre IDCAT mòbil, que és un tràmit molt senzill. Vale? Tot i que us aconsellem que tramiteu el certificat digital de l'entitat. Vale? Una vegada, ara el tràmit que farem, el que us explicarem, és utilitzant el certificat digital. Vale? És a dir, hem entrat a través del certificat digital. Vale? Recordeu que és molt important que feu el tràmit amb l'ordinador on tingueu instal·lat el certificat digital. De fet, en el moment que cliqueu a certificat digital, us sortirà aquesta finestra i senzillament heu d'acceptar el certificat digital. Vale? Cuidado perquè pot haver-hi alguna entitat que per les raons que sigui tingui diferents certificats digitals, perquè tingui certificats digitals personals, perquè tingui certificats digitals d'altres entitats. Vale? Per tant, assegurem-nos que pitxem, que cliquem el certificat de representació, és a dir, el certificat digital de l'entitat amb la que estem demanant la subvenció. Vale? En el moment que fem aquest tràmit, fixem-nos que automàticament, veieu, ja ens sortiran les dades, automàticament sortirà persona jurídica i les dades del representant de l'entitat. Vale? El que sí que molt probablement haurem de posar són les dades del domicili, vale? Del representant. Vale? Per tant, important que si fem el tràmit a través del certificat digital ens estalviarem molta feina. Vale? Si fem el tràmit amb el certificat digital personal, és a dir, amb el certificat digital nostre o amb l'IDCAT mòbil, vale? Recordem que hem de marcar, segurament que ja sortirà per defecte, però si no, hem de marcar que estem fent la sol·licitud a través d'una persona física que és el representant de l'entitat. Vale? Quan arribeu al final del tràmit, vale? Perdoneu, quan arribeu al final del tràmit, vale? De posar totes les dades, molt important col·locar el correu electrònic, vale? A part de que és un camp obligatori, vale? No col·loqueu un Gmail d'aquells que no consulteu mai. Vale? Intenteu col·locar el correu electrònic que està fent servir l'entitat i que fa ús l'entitat. Vale? Per què? Perquè d'aquesta manera tindrem un canal de comunicació molt més àgil i molt més ràpid. Vale? Aquí, senzillament, l'exposició de fets és senzillament que us adheriu a la convocatòria per les conseqüències que el tràmit, el Covid, perdó, ha tingut a la vostra entitat i, en segon lloc, que presenteu els documents per fer la sol·licitud d'aquesta subvenció. Vale? A partir d'aquí, haurem de... Perdoneu, que m'he perdut. Vale? A partir d'aquí, haurem de donar-li continuïtat al tràmit, vale? Dient doncs, si volem que rebre o no informació d'àmbit municipal. Vale? Per tant, donem continuïtat al tràmit i fixeu-vos que entrem dintre del que seria la sol·licitud al pas número 2. Vale? El pas número 2 és pujar els documents. Vale? Quin és el primer document que hem de pujar? La sol·licitud pròpiament dita. Aquell document en Word que prèviament ens hem baixat el dia anterior o uns dies abans i que hem omplert. Aquell Word en el que posàvem les dades que des de l'IDE utilitzarem per baremar. Vale? Per tant, el primer document que hem de pujar és aquest. Com hem de pujar aquests documents? Fixeu-vos, el primer que hem de fer és donar un títol al document que volem pujar. En aquest cas posaríem, doncs, full de sol·licitud. Li donem, veieu? O sol·licitud. Veieu? El nom que posem aquí és el nom que sortirà a la sol·licitud. Vale? Per tant, si aquí escrivim sol·licitud, li donem a examinar i anem a buscar el nostre ordinador, a dintre del nostre ordinador, anem a buscar el full de sol·licitud que prèviament hem passat a PDF. Li donem a adjuntar
i fem el tràmit tantes vegades com cal. ¿Vale? És a dir, com a mínim, 3 vegades més. Marcos, perdona, tens el micròfon apagat. Marcos, no et sentim, eh? Marcos, tu ens sents a nosaltres? Em sentiu ara? Ara sí, però portaves uns minuts ara amb el micròfon apagat. Hauries de mirar una mica enrere. Sí, no, jo us he sentit quan em dèieu que no em sentíeu, però no sé què ha passat. Perdoneu, Vale, se t'ha apagat en el moment en què comentaves el tema de pujar documents. Vale, perfecte. Es veu la presentació encara, Marc? Sí, es veu, però es veu sense format presentació. Es veu amb PowerPoint normal, ara. Vale. Sí? Ara està bé, sí. Ara bé. Gràcies. No, gràcies a vosaltres. Vale, estàvem aquí, oi, Marc? Sí, a partir d'aquí. Correcte. Vale, molt bé. El que us deia és que el primer document que hem de pujar és la sol·licitud pròpiament dita. Vale? Posem aquí, escrivim sol·licitud, li donem a examinar, anem a buscar el PDF que hem creat a partir del Word que ens hem baixat i li donem a adjuntar. En segon lloc, pugem la relació de factures. Vale? Escrivim aquí factures de lloguer o relació de factures de lloguer, el que considerem. Li donem a examinar, anem a buscar el tràmit, anem a buscar, perdó, a l'arxiu dintre del nostre ordinador, el seleccionem i li donem a adjuntar. I així amb tots els documents que haguem de pujar. ¿Vale? Quan acabem el tràmit, li donem a continuar. Com a mínim hauríem de tenir la sol·licitud i els 3 documents que ens fan falta per tirar endavant la sol·licitud. ¿Vale? En segon lloc, un moment, sisplau. Posteriorment, veieu, en el tercer pas d'aquest tràmit online, senzillament el que hem de fer és confirmar les dades i signar digitalment el document i el procés telemàtic. ¿Vale? És a dir, quan passem al número 3, veurem aquí les dades que hem donat d'alta prèviament i els documents que adjuntarem. ¿Vale? I, senzillament, si el que veiem aquí és el que hem escrit i el que hem pujat, li donem a enviar. En el moment que li donem a enviar, ¿vale?, seguim amb el tràmit número 3, ¿vale?, hem d'iniciar la signatura. ¿Vale? És a dir, li donem a iniciar signatura i automàticament ens dirà com la volem signar. Com nosaltres hem fet el procés amb el certificat digital, doncs tirarem del certificat digital. ¿Vale? En el moment que fem aquest pas, ens surt un tiquet. És a dir, punt número 1, hem de veure que hem emplenat correctament el formulari. ¿Vale? Si ens surt això, que hem emplenat correctament el formulari, ens surt un número de referència de tràmit. Això vol dir que el tràmit nosaltres ja el tenim. ¿Vale? El justificant del registre el teniu aquí, us el baixeu i el guardeu o l'imprimiu. ¿Vale? I ja està. Veureu que hi ha més informació, ¿vale?, però això seria per fer un altre tràmit com aquest. ¿Vale? Per tant, si ens hem baixat el justificant que hem vist a la pàgina anterior, ¿vale?, si ens hem baixat el justificant de la pàgina anterior, en principi, amb aquest justificant s'acabaria tot el procés de sol·licitud. ¿Vale? Com us deia, a l'últim pas, aquest és el tiquet, aquest és l'arxiu
vale, de registre, eh, on surt el nostre número de registre i les nostres dades i els documents que hem penjat. Vale? Molt important guardar aquest document perquè és el que d'alguna manera acredita que vosaltres heu presentat una subvenció extraordinària en aquest sentit. Vale? No sigui que hi hagi algun error, eh, i que aquest document seria la prova fefaent conforme heu fet el tràmit amb anterioritat. Vale? Molt important, repetim, eh, una altra vegada, tenir clar que necessitem informació de tres barems diferents, relació de factures, certificats de federacions i del Consell Esportiu i l'informe mitjà de la plantilla de tots els treballadors de l'entitat en situació d'alta, vale? Molt important, aportar factures de lloguer d'instal·lacions que no siguin de titularitat municipals i que estiguin afectades a la pràctica esportiva. Tenir en compte que hem de presentar documents del 2019, a excepció d'aquelles entitats que fan esports individuals i que presenten un certificat del Consell Esportiu de la temporada 18-19, vale? I, sobretot, si algú de vosaltres ha de presentar alguna informació perquè no està donat d'alta en el fitxer d'entitats esportives, vale? Doncs ara us explicarem com ho hem de fer tot això. Vale? Però si és la primera vegada que feu un tràmit o sabeu que no esteu inscrits en el fitxer d'entitats esportives, vale? Si us plau, aporteu-nos la documentació extra que necessitem i que totes les entitats haurien de portar a l'IN. Vale? I en cas de que necessiteu afegir més documents, recordeu que podeu fer un altre tràmit sobre el primer tràmit que heu presentat. Vale? Però intentem evitar-ho i de generar PDFs una miqueta més llargs perquè ens hi càpiga tot en un únic tràmit. Vale? El que us dèiem, eh? Aquest seria la pàgina web, vale? On podeu accedir a l'oficina virtual, perdó, a la inscripció, eh? Com veieu aquí baix, vale? A la inscripció de la vostra entitat en el fitxer general de entitats esportives de la ciutat de Barcelona. Vale? Si cliqueu aquí i seguiu els passos, vale? Us demanaran una sèrie d'informació que necessita l'Ajuntament per relacionar-se amb vosaltres, no només per aquesta subvenció, sinó per totes les subvencions que vinguin a partir d'ara, ja sigui l'ordinària o l'extraordinària. Vale? Senzillament, ja s'està fent molt tard, vale? La justificació serà una altra batalla, ja farem una presentació, una formació corresponent al tema de la justificació, vale? Però senzillament hem de tenir en compte que vam sol·licitar informació del 19 per calcular els tràmits, però lògicament haureu de presentar documentació del 20 per justificar aquesta subvenció. Vale? Abans que ningú digui res, perquè està caient la que està caient, fixeu-vos que el període que demanàvem de sol·licitud era d'un mes, en canvi el període d'informació que us demanem per justificar és un període, una finestra més àmplia. Lògicament necessitarem informació econòmica per justificar la subvenció extraordinària, no informació numèrica com us vam demanar en el primer tràmit, a l'hora de baremar, a l'hora de justificar, haureu de justificar amb informació econòmica, ja sigui, doncs, lògicament, amb factures dels lloguers del període de 2020, amb els certificats que acreditin l'import abonat a les federacions i al Consell Esportiu i, lògicament, amb els TCs de la vostra organització. Els TCs és un document econòmic, no un document del número de persones que tenim contractades. Vale? Aquí us hem afegit el tutorial per tramitar el certificat del CEP. Vale? És probable que si algú de vosaltres truca al CEP aquest dia tingui dificultats per posar-se en contacte amb ells. Vale? A través d'aquest tutorial us hem explicat d'una manera molt senzilla com podeu baixar-vos aquesta informació. Us hem afegit també aquí un tutorial per a la digitalització dels arxius, és a dir, per compactar PDFs amb un únic PDF, vale? O per generar PDFs. Ara, si en Toni té connexió, ens farà 5 cèntims. Vale? I el tutorial per la tramitació del certificat digital. Vale?
Encara esteu a temps de tramitar el certificat digital abans del dia 16. Ens quedem tots bastant tranquils perquè si pel que sigui no teniu temps o no us dona temps de fer-ho, doncs ho podeu fer amb el vostre IDCAT mòbil, que la tramitació és molt senzilla, aconseguir un IDCAT mòbil és relativament senzill, però aquí teniu també tota una formació, un tutorial, que pugueu tramitar el vostre certificat digital. Vale? Insistim que si algú de vosaltres té algun problema per tramitar el tràmit de la sol·licitud o amb el certificat digital o amb la compactació d'arxius o el que sigui, si us plau, que ens enviï un correu electrònic, que ens truqui, que intentarem posar-nos en contacte amb vosaltres el més aviat possible. Toni, Mercè, no sé si voleu fer algun comentari. Jo... Sí, perdoneu. Sí? Provo la connexió per veure si... Bueno, si m'esteu sentint bé, si em veieu. Sí, perfectament, sí. Toni. Vale. Ara sentim perfectament. Creuem els dits. Llavors, a mi m'agradaria explicar-vos la part del certificat del Consell de l'Esport del Consell Esportiu de l'Escolar de Barcelona, d'acord? Tinc preparat aquí amb pantalla, ara us la compartiré. Tenim unes captures de pantalla, però si la connexió em funciona bé, miraré de compartir-vos el tràmit en si mateix, o sigui, mirar de reproduir-lo, perquè és molt senzill i com que el PowerPoint el tindreu penjat, doncs si amb allò hi ha algun pas que us perdeu, potser reproduint el vídeo que també el tindreu penjat, us ho resulta més senzill, d'acord? Miro de compartir pantalla. Espera, Toni, que primer he de sortir jo. Espera, ara, ja pot entrar. Ens pregunten si poden descarregar directament avui aquest document, Marc. Això potser ho saps fer tu, perquè ja avançaríem, diu. Perdona, Mercè, m'ho preguntaves a mi? En el Marc. Sí. Sí? Marcos, que crec que és qui té la presentació, que és qui ha estat passant el PowerPoint, hauria de mirar si ja pot penjar el chat d'aquí. Si no, el que farem és, en acabar la sessió, el podem enviar per correu. Igualment, com deies, Mercè, tant la gravació com el PowerPoint es pot penjar a la web de l'IBE que comentaves. Penjaria demà, sí. Però hi havia gent que volia... Jo el que faria, Marc, és la presentació, com fem sempre, després d'una formació, a totes les persones que s'han inscrit, enviar-li aquesta presentació en PDF. Vale? Jo te l'enviaré ara, Marc, vale? Perquè la puguis remetre a totes aquestes persones. Vale, que passa que pesa, No sé si a tothom li entrarà bé, aquesta presentació. És el que anava a dir, pesa 12 megas. Pesa molt, per això hem dit de penjar-la. En PDF pesa 6 megas, vale? en principi hauria d'entrar, però si algú no li entra, que es posi en contacte amb nosaltres i li enviarem per WeTransfer, o si no, senzillament, demà mirarem de penjar-la a la web de l'Ajuntament perquè la tingueu a la vostra disposició. Sí. Perfecte, farem això i aprofito que estic ara en línia per passar una pregunta ràpida que ens han passat, que és si es poden presentar rebuts de lloguer en lloc de factures. No, ha de ser factura. Perfecte. Vale, si em sentiu bé, comencem aquesta... Bueno, us ensenyo més que res ràpidament les captures de pantalla i passem a intentar fer el tràmit a través del web, d'acord? Em sentiu bé? Si algú m'ho pot confirmar. Sí, sí, se sent bastant. Esteu veient la meva pantalla? Vale. Sí, Toni, perfecte. Aquí veieu la pantalla, d'acord? La captura de pantalla de l'inici de sessió de la plataforma Playoff que teniu les entitats que teniu llicències amb el CET, d'acord? Aquest seria el primer pas. Seleccionem les columnes a visualitzar, els filtres i baixem el PDF, d'acord? Això ho tindreu al PDF, per tant, aquí no em vull estendre més. Miro d'ensenyar-vos a través del web com es fa, per si algú a través del PowerPoint no hi resulta senzill de seguir, doncs que pugui acudir al vídeo que el penjarem i fer-ho, d'acord? Llavors, si us hi fixeu, aquí només hem posat el nom del nen, no els cognoms, perquè és un tema de protecció de dades. Nosaltres no demanem cognoms. Vale. Ara veieu a veure, que sortim. Vale, tenim aquest usuari de prova, d'acord?
Esteu veient, si us plau? Si algú m'ho pot confirmar perquè no, sí. No us veig. Vale, perfecte, doncs. Sí, Toni, el vostre... perfecte. Vale, amb el vostre nom d'usuari i paraula de pas, d'acord? Accediu, com sempre, al playoff, a la vostra internet, d'acord? I aquí a la part superior, en aquesta part central, teniu aquestes barres estadístiques i entrem a històric de llicències, d'acord? Un cop tenim estem en aquesta pantalla, a la part esquerra superior tenim seleccionar el curs. Estem parlant, recordeu, de la temporada del curs 19-20. ¿Vale? Tindran aquí aquestes dades, no són, no, són d'un equip de prova, per tant no hi ha rellevància. D'acord? Un cop que tenim aquestes dades, el que haurem de fer és aquestes dues columnes aquí, de visibilitat de columnes, d'acord, clicar sobre elles i determinar les passes, els codis que volem que es vegin. D'acord? Les que volem que es vegin. Això, no us amoïneu, ho teniu marcat al PowerPoint. D'acord? Llavors, s'ha de veure el codi de llicència, l'estat, l'entitat, el codi d'entitat no cal, el NIF i passaport tampoc, la data de naixement, el nom, els cognoms no. No cal. Si us plau, és necessari veure-ho, d'acord? Perquè si no acceptarem per tema de protecció de dades. Si llavors, una període d'esmena, us ho tornarem a demanar. Vale, després, la categoria també és necessària, la subcategoria no cal, el municipi tampoc, la data d'emissió tampoc, el sexe sí, la data d'introducció i el nom de l'equip no, i la temporada que ja surt automàtic. Vale. Llavors, ara tenim aquí els corresponents, d'acord, amb les dades que hem demanat, i passem a aplicar els filtres corresponents per obtenir les dades d'aquelles que necessiten. En aquest cas, serien els que tenen una llicència tramitada, d'acord, en aquella temporada. Vale? Passaríem a veure l'estat. Perdoneu, perquè era la part on jo m'havia perdut o que no estava ben reflectada pel web. Per fer aquest filtre, heu d'anar a cerca avançada, d'acord? I aquí us sortirà. Vale? Llavors, en estat, doncs haurem de posar tramitada, d'acord, perquè és la llicència tramitada, i afegirem una nova condició, que en aquest cas seria data de naixement, vale? Que sigui major, vale? I posem la data, com a tradicional del nostre estat, 31/12/2002, que sigui la data límit, d'acord, per menors d'edat. Llavors fem cerca i aquí ens hi quedarien els menors d'edat d'aquesta entitat inventada, d'acord, que tenim que fer proves. Pugem aquesta part d'aquí un altre cop i fem exportar PDF. Si baixarà el PDF, que serà un dels documents que adjuntarem a la nostra sol·licitud de subvenció. D'acord? Molt bé, jo crec que s'ha entès. Si teniu qualsevol dubte igualment, doncs consulteu el PowerPoint, consulteu el vídeo, si no, tenim el correu del servei d'assessorament per tal que feu arribar les vostres dubtes, d'acord? Uh-huh. I aquí pregunta Marc, el certificat federatiu necessita que posin el nom i cognoms de cada atleta? No, igual que el del CEP, que no cal els noms i cognoms. I si les federacions com a model ens estan fent un certificat dient el nombre total de menors de 18. Amb això se serveix. Bueno, això, perdona que contesti jo, és bàsicament l'exemple que havíem mostrat abans, que era el certificat aquell de la Federació Catalana de Bàsquet, on diu el nombre total de llicències i el data 31 d'octubre, i en el cas del bàsquet les desglossa per categories, però ja indica, especifica que són menors d'edat. Comentàvem també de les factures de lloguer, important, que siguin factures, vale, que siguin del mes d'octubre de 2019. Vale? Si teniu factures, si pagueu lloguers trimestrals o anuals, ens ho informeu i feu el desglòs corresponent. El certificat de la federació, cada federació és un món. No tenim constància, no hem parlat amb totes les federacions. No sé, aviam, jo el que faria de vosaltres és trucar a la federació corresponent, vale? Demanar aquest certificat, i suposo que cada federació tindrà
un procediment diferent. Sí, sí, la Federació Catalana de Bàsquet utilitza el mateix assistent play-off, però no sé si... És que no ho sabem, amb el tema de les federacions us aconsellem que les truqueu per veure aviam de quina manera us poden facilitar aquesta informació. Perdoneu, com a institut hem contactat amb les principals federacions. Llavors, per exemple, en el cas de la Federació Catalana de Futbol, no hi ha possibilitat d'extreure aquest certificat automàticament mentre s'ha de portar de l'entitat. Llavors, hem contactat per veure si hi havia capacitat i a més si us facilitaran aquest certificat des de les principals federacions. La de bàsquet ja heu vist que estava demanada, estava signat a dia d'ahir, o sigui que estan predisposades, d'acord? Si hi ha alguna federació on teniu problemes, doncs us arriba a l'adreça del servei d'assessorament. En principi, totes amb les que hem contactat, les principals, per volum d'entitats que podíeu adreçar-vos, ens han dit que tenen capacitat per donar-vos resposta dintre d'aquest període de sol·licitud de subvenció. Sí, perdoneu, una pregunta que ens han passat ara és què passa si la suspensió segueix i a final d'any no tenen altes de treballadors? Hola, sí, aviam, això és un tema que haurem de parlar amb el Departament de Jurídics perquè és un tema que quan vam estudiar, quan vam preveure la subvenció, doncs no... aviam, ho vam parlar, però de veritat que no ens esperàvem que això acabés així. ¿Vale? Per tant, aviam, si arriba aquesta situació en la que senzillament no es pot justificar doncs perquè hi ha hagut un període d'inactivitat, doncs ja ho resoldrem d'alguna manera. Però, aviam, totes les entitats heu pogut tenir personal contractat durant tot el mes d'octubre. De fet, els ERTEs estan començant a partir del mes de novembre. ¿Vale? Per tant, hauria d'haver-hi, amb la finestra d'octubre, hauria d'haver-hi recursos documentals suficients com per poder justificar. ¿Vale? Quan arribi el període de justificació, si això passa i hi ha algun cas molt concret i molt particular, si us plau, us poseu en contacte amb nosaltres. ¿Vale? Però, en principi, amb la informació del mes d'octubre calculem que es pot justificar la subvenció en aquesta part. Penseu també que no tothom demanarà subvenció per personal i que tenim les altres vies per seguir justificant. Un aclariment més sobre el tema dels imports que s'han de presentar a la sol·licitud respecte a lloguer, si és el total anual o només d'octubre de 2019. Gràcies, Marc. A veure, crec que ja és la tercera vegada que ho diem. ¿Vale? Si es fa si hi ha entitats que tenen o paguen de forma trimestral o de forma anual, que ens facin dintre de la factura, que ens facin un desglòs, que ens ho expliquin, perquè en principi la factura que s'ha de presentar o la dada que s'ha de presentar és del mes d'octubre de 2019. Octubre de 2019. Perfecte, gràcies. A nivell de preguntes, ara mateix al xat no n'hi ha més. Molt bé, doncs Mercè, Toni, no sé si voleu comentar alguna cosa. Ha sigut una jornada força maratoniana, força interessant. Si no hi ha més preguntes, des del l'Oficina d'Assessorament a les Entitats Esportives, des de l'Oficina de l'Esport de Barcelona. Us donem les gràcies per la vostra assistència, us donem les gràcies per la vostra paciència. Hem aguantat fins al final moltes persones. Moltes gràcies a tothom. Li dono la paraula a la Mercè perquè tanqui l'esdeveniment. Doncs agrair-vos la vostra assistència i esperar que us serveixi aquest ajut, encara que sigui a últim moment de l'any, no? Que diguéssim que la nostra voluntat era fer-lo abans, però ens ha estat impossible aconseguir per dates. Ja vau veure que les bases ens van sortir una miqueta abans, però l'administració té a vegades uns tràmits que no podem resoldre només amb voluntat i, per tant,
en la mesura que hem pogut, ha sortit la convocatòria i esperem poder-la tancar abans de tancar l'any perquè pugueu rebre el abans possible els diners. En tot cas, potser hi ha alguna petita pregunta que no hem resol i que, com que ens queda gravat, la recolliríem i us demanaríem que, si no, ens esperéssiu, ens demanéssiu la resposta, eh? Perquè potser a algú li ha quedat algun dubte o té. Però jo crec que hem resolt en conjunt bastant algunes de les qüestions que han anat sortint. D'acord? I esperem demà, jo crec que demà ja ho tindreu penjat. Demà, en tot cas, si no ho trobeu a dintre de la web o el que sigui, ens truqueu i us donem l'enllaç. I deia el Marco també que l'enviava a tota la gent que participava. Jo ara ho he rebut bé, o sigui, no pesa, però jo crec que us entrarà bé en el correu.